Doncs moltes gràcies a tots per assistir a aquest tutorial. En principi l'hem fet perquè hem vist que hi ha alguns grups que heu fet actuacions, però per exemple no heu emplenat les fitxes i no sabem si és perquè heu tingut algun problema o perquè hi ha grups que ja ens han dit que havien tingut problemes emplenant les fitxes. Llavors, sí que és veritat que per experiència, tant personal com d'altres grups, un cop has emplenat una vegada les fitxes, és molt més fàcil. Vull dir, el problema és la primera vegada. Per tant, crec que d'aquesta manera intentem anar una mica més àgils, no?, a l'hora de fer la primera fitxa, que així ja la següent us serà molt més ràpid. Llavors, jo el que faré és pas per pas. Ara mateix esteu veient la meva pantalla i esteu veient la pàgina del GOC, sí? La pàgina web del GOC. Llavors, m'imagino que la majoria ja ho sabeu, però bueno, si aneu a la pàgina del GOC, baixeu cap aquí. Per cert, estic mirant aquí perquè tinc una doble pantalla, vull dir que tot el rato miraré cap aquí. Doncs aneu baixant i trobareu aquest banner que posa adopció de trams de litoral. Llavors, cliqueu aquí i un cop esteu aquí hi ha informacions vàries del programa, però el més important, aquí tenim els dos enllaços que van cap a aquests formularis Google Form. ¿Vale? Són les fitxes, diguem. Llavors, començarem amb el primer, que és la fitxa del tram, que jo crec que potser és una mica més complexa perquè no és algo que pugueu, o sigui, tota la informació que us demanen no l'agafareu tota en el tram, sinó que hi haurà coses que haureu de buscar per internet. Llavors, cliquem fitxa del tram i ja us obre això. ¿Vale? Jo ja he obert aquesta amb el meu correu electrònic. Llavors, és molt important que fiqueu un correu electrònic que sigui vàlid. Per què? Perquè quan s'acabi d'emprenar la fitxa, el programa genera un enllaç que us l'envia en aquesta direcció, en aquesta adreça, perquè vosaltres, si després voleu fer qualsevol modificació, això és important perquè hi ha gent que, o hi ha hagut grups que s'havien equivocat en alguna cosa i han tornat a fer tota la fitxa una altra vegada de zero i no cal. Vull dir, amb aquest enllaç podeu anar a la fitxa, modificar el que sigui, anar fins al final i poseu enviar formulari i llavors s'haurà canviat només el que volíeu canviar. Vale? Llavors, per això és important que guardeu aquests enllaços. Llavors, poseu aquí l'adreça electrònica i ja comencem. Jo l'emplenaré amb un grup. De fet, jo estic al grup de Samaskida, de l'Arena Gran de Samaskida. Llavors, tinc aquí la fitxa del tram i aniré omplint simplement amb la informació que he anat agafant. Si hi ha alguna cosa que ho he trobat per internet, us intentaré mostrar a on. Vale? Llavors, comencem aquí i hi ha 28 del 10 del 2020. Molt bé. Primer pas important, zona de padrinada. Hi ha grups que teniu dues zones, que heu agafat dues platges o dues cales. Llavors, aquí és important, només amb la fitxa del tram, amb la d'actuacions no cal, però la fitxa del tram és important que feu una per cada platja, ja que ja veureu que us demana, per exemple, orientació. I les platges, hi ha platges o calon o cales que tenen diferent orientació. Per tant, és important que les feu per separat. Serà només això. Recordeu que la fitxa de tram només s'ha d'emplenar una vegada. Potser d'aquí un any us demaneu una altra vegada, però de moment només una vegada. Per tant, és fer una vegada i ja s'ha acabat. Sí? En el nostre cas, per exemple, Arena Gran. Una altra cosa a dir és que nosaltres hem agafat els noms de l'ID Menorca. ID Menorca, que té un cercador de topònims. Per què hem fet servir aquest ID Menorca amb aquests topònims? Perquè com que aquestes dades, en principi, les passem a l'OPSAM, l'OPSAM fa servir l'ID Menorca. Llavors, era el més còmode, no?, que s'agafés aquests topònims. Ho dic perquè si algú no troba la seva cala o la seva platja, podeu contactar-me i demanar. En principi, he intentat fer, doncs, aquí, per exemple, Arenal Gran, platja de Samaskida. Intentar fer algunes declaracions, però bueno. Arenal Gran. Cliquem només un. Recordeu-vos, aquí només s'ha de clicar un. I anem cap a baix. Vale, municipi. Pues res, això, fàcil, Mahó. Coordenades de tram. Aquí ja comencem amb el primer. És tan fàcil com anar a Google Maps. Aquí ja el tinc obert, però només heu d'obrir Google Maps. Us fiqueu a sobre la platja, botó dret, i aquí teniu ja les coordenades. I, de fet, si cliqueu a sobre les coordenades, s'us copien. Per tant, ja podeu anar aquí, fer un pegar, i teniu les coordenades enganxades. Hi ha gent que s'ha ficat coordenades en un altre sistema, no passa res. De moment, ara mateix, com que no hem definit quin sistema fem servir, si feu servir aquest sistema o l'altre sistema, que l'altre sistema, per exemple, jo el tinc aquí per Samaskida, però... on estava? No, fitxa de tram. No sé si ho veureu... No sé si ho veieu. És aquest, el que va amb graus, minuts i segons.
Vale? Això, no us preocupeu. Jo agafaria el de Google Maps, que és molt més fàcil perquè és copiar-pegar i ja està. Orientació de la platja, en el cas de Samaskira, doncs és sud-est. Següent. Longitud en metres. Longitud en metres es pot fer al Google Maps, però a mi no m'agrada gaire. Llavors jo vaig a l'ID Menorca, no sé si el coneixeu, simplement poseu ID Menorca i us fiqueu en el visualitzador. És un programa d'informació geogràfica que està molt bé perquè surt tot a Menorca i hi ha diferents capes. En principi nosaltres no farem servir les capes, simplement ens apropem a la platja que nosaltres vulguem, en aquest cas Samaskira, i aquí, herramientes, hi ha una que és, on estava, medir. Posem aquest d'aquí, que és lineal, i jo el que he fet, nosaltres hem fet així. Vas fent així punts, més o menys, per seguir el que seria la platja, i veieu que fa 200 aquí, bueno, aquí. Veieu aquest d'aquí? Són 289 metres. Bé, nosaltres hem posat 290 metres. Tampoc no s'ha de ser molt acurat, perquè hi ha vegades que depèn de des d'on agafis fins a on agafis, no? Llavors nosaltres hem posat longitud 290 metres. Amplada mitjana, això hi ha diferents maneres. En el nostre grup vam agafar un metro llarg i a la mateixa actuació el que vam fer és agafar diferents mides, no? Mesuràvem des del sistema d'una fins aquí, una, dos, vam fer diferents mesures, serà que vam arribar a fer 7 o 8 i llavors vam fer una mitjana, que ens va sortir 18 metres. Si no, també ho podeu fer amb aquest mateix, mesurant, feu d'aquí fins aquí. Mira, aquest just surt 18 metres. D'aquí fins aquí, 35 metres. D'aquí fins aquí, 39 metres. I després feu una mitjana, feu les que sigui i feu una mitjana. Amb això ja tenim l'amplada. En el nostre cas, 18 metres. Topografia, això és una mica a ull. En el nostre cas és pendent suau, perquè no és una pendent molt inclinada a Samaskira. Llavors, posem pendent suau. Composició del substrat, això és simplement què hi ha on fiquem la tovallola, no? En aquest cas tenim arena fosca, perquè hi ha dues opcions, arena clara, que seria Punta Prima, per exemple, o arena fosca, que són les platges més del nord, no? Llavors, arena fosca. També tenim roca, perquè Samaskira, a la part d'aquí darrere, això d'aquí, per exemple, és roca i també es considera que és el nostre tram i aquí també hi ha una mica de roca, per tant, hi ho posem roca i bancades de fulles de posidònia, és a dir, que hi ha posidònia, a la Samaskira està plena de posidònia. Vale? Corrents dominants. Aquí hi ha, per exemple, les corrents, nosaltres no sabíem i no sabíem on podíem veure-ho, per tant, aquest l'hem deixat en blanc, no passa res, si hi ha alguna cosa que no sabeu, es pot deixar en blanc. Vale? Vents, sí que bueno, és Menorca, no? Llavors principalment els vents que tenim són de nord. Hi ha algun objecte a la mar que pugui influenciar les corrents? En això ens referim principalment si hi ha algun espigó, per exemple. Si hi hagués algun espigó, si hi hagués algun moll petit, alguna cosa així, una, no sé, una barca enfonsada que estigui allà davant, doncs això podria influenciar les corrents. En principi, Samaskira, doncs no, és la platja tal com està, llavors posem no. Ús principal de la platja? Això és molt relatiu. En aquest cas nosaltres posem bany, per exemple, prendre el sol, esports, no, sí, activitats esportives. Esportives, no sé, podria ser també, no sé, jo crec que això és més que res per veure si és una cala que és bastant, que hi ha poca gent i que no sempre gaire, o si realment sempre per diferents coses. Següent. Serveis. Ubicació de la platja. En aquest cas, Samaskira. És una platja accessible. Per què? Perquè tenim un aparcament bastant a prop. Sí? Llavors, accessible, aparcament a prop. Accés de camí de cavalls? Sí. Si poseu que no, anireu directament a la següent pregunta. Si poseu que sí, us demanarà quin tram de camí de cavalls. Llavors, això recordeu que camí de cavalls està dividit en 20 trams diferents que comencen des d'Amó, donen tota la volta fins a Es Castell. Sí? Llavors, això ho podeu trobar a qualsevol lloc. Jo ho vaig trobar a una pàgina web que era d'esports d'aquí de Menorca, on hi havia tots els trams. Llavors, si no sabeu quin és, busqueu-ho a la pàgina web i ja està. En el cas de Samaskira, és el primer tram, perquè va des de Mó fins a Esgrau. Següent.
platja, quin tipus de platja és? Vale. En aquest cas, és una semiurbana. Però com, si no ho sabem segur, normalment les urbanes són les que tenen nucli molt proper, com per exemple Cala Galdana podria ser, o a Ciutadella, bueno, hi ha diferents cales, o Cala Emporter, aquestes són urbanes. Però aquí, si aneu a Reserva de la Biosfera, hi ha com un pamflet, si aneu Menorca Ponés, documents, hi ha un pamflet on, al final de tot, això és de Menorca Reserva de la Biosfera. Vaig fins al final. Per exemple, aquí teniu aquest mapa. No? Doncs en aquest mapa, en aquí, hi ha tres punts. A veure si puc apropar-me. Hi ha tres punts que et diu playa núcleo turístico, això serien les platges urbanes, playas no urbanes con acceso rodado, això serien les platges semiurbanes, i playas no urbanes con acceso exclusivamente peatonal. Aquestes serien les platges verges. I aquí veiem que els punts aquests coincideixen, no?, amb les platges urbanes o les platges que són semiurbanes. Llavors, en el cas de Samesquida, aquí Samesquida és semiurbana. Molt bé. De moment, fins aquí m'aneu seguint. Si podeu fer un ok o alguna cosa així, o pel xat, i així... Ai, no sé veure, no sé com veure on està el xat. Bueno, entenc que sí que m'esteu seguint. Següent pregunta és servei de neteja. Servei de neteja, aquí sí que recordeu-vos que a la pàgina del GOB us donàvem un enllaç, que és aquest enllaç, on surt el mapa del servei de neteja de platges. Això és molt important, perquè molts grups això ho han fet malament. O sigui, la majoria de grups, de fet, han posat no hi ha servei de neteja de platges. Llavors, si te'n vas a aquest enllaç, ara mateix no l'obriré perquè ocupa molt. Bueno, se m'ha obert. Ocupa molt, però el tinc ja obert aquí. ¿Vale? Plànols, aquí. És aquest document. Ocupa molt perquè són moltes pàgines. Però simplement, buscant aquí, a la primera pàgina, si surt la vostra cala o la vostra platja, ja sabeu si el servei de neteja de platges fa feina allà. En aquest cas, per exemple, ens anem a Mo, Macà de Samesquida, platja de Samesquida. Aquí. Platja de Samesquida. ¿Vale? Per tant, servei de neteja? Sí. Servei manual? Sí. Això perquè ho sabem nosaltres. Servei amb maquinària? No ho sabem, si fan amb maquinària. Jo no ho he vist mai amb maquinària. I, per exemple, demana hivern, estiu, en principi, totes les platges que apareixen en aquest plànol, a nosaltres ens van dir que feien tant a l'hivern com a l'estiu. Això no vol dir que a l'estiu tenen més gent, per tant, fan més incidència. Però a l'hivern també actuen en aquestes platges. Per tant, totes s'hauria de posar, totes que estiguin aquí dintre, s'hauria de posar sí i s'hauria de posar hivern i estiu. Papereres. En el cas de Samesquida hi ha papereres a l'estiu, però a l'hivern no. Per tant, jo posaré un no. I reciclatge no hi ha. Posidònia. Simplement, hi ha extracció de posidònia? Hi ha extracció de posidònia a les platges, normalment a les platges urbanes. Ho dic perquè si us és més fàcil, si no ho sabeu i us és més fàcil i sabeu que la vostra platja és urbana, doncs ja sabeu que sí que hi ha extracció de posidònia i generalment sempre és a màquina. Vull dir que aquesta, perdoneu, sí, és a màquina. Manual, que nosaltres sapiguem, no es fa ja manual. ¿Vale? Bandera blava, depèn de cada platja, però en principi Samesquida no té bandera blava. Instal·lacions properes. Això és anar mirant a veure, com que hi ha diferents opcions, veure què és el que tenim a la nostra platja. En el nostre cas, per exemple, ara ho miraré, tenim una camioneta de menjar, canal d'accés d'embarcacions lleugeres. Això és, si ho heu vist alguna vegada, a algunes platges hi ha les boes que estan separant, diguem, la zona de banyista i la zona on poden estar les barques, i al mig, a vegades, es veu un canal amb boes que van fins a la platja. Això és el canal d'entrada. Això és per barques lleugeres que puguin arribar fins a la platja. Sí? Llavors, en el cas de Samesquida, per exemple, sí que en té. Lavabos també en té. I, per últim, aquí, zona de bany abalissada també en té. Això ja, clar, depèn de cada platja, doncs tindran més instal·lacions o menys. Venda de menjar o beguda. El que hem comentat abans, a Samesquida hi ha una camioneta que a l'hivern no, però a l'estiu sí que n'hi ha. Anem al següent. Vale.
Tema figures de protecció. Aquí us vam posar un mapa perquè veieu que realment es podria dir que a Menorca, jo crec que totes les platges tenen algun tipus de figura de protecció. Vale? Ja pot ser un LIC, ja pot ser una reserva marina, però sempre tenen una figura de protecció. Llavors, aquí, amb aquesta... Perdoneu. Amb això podeu veure millor quines són les figures de protecció i aquí us hem posat el llistat. Llavors, si baixem, per exemple, a Samasquida està aquí dintre, tenim dues, que hi ha el LIC que va de Salbufera a la Mola, aquest és un, i l'altre és el de l'Illa de l'Aire. Si no esteu segurs d'això, tiro cap enrere, però mira, jo he ficat a Google LIC Cepes de Menorca, ¿vale? I aquí hi ha un que és de Xarxa Natura. Hi ha un enllaç que és de Xarxa Natura. Dintre d'aquest enllaç hi ha totes les LICs i totes les cepes de Balears. ¿Vale? Llavors, això és una mica llarg, però si anem aquí, comença aquí, des d'aquest, Costa Nord de Ciutadella, fins aquí, Costa Sud de Ciutadella, tots aquests són LICs. I el bo és que, per exemple, el que hem dit abans, a Salbufera a la Mola, et fiques a dintre i aquí tens un mapa on es veu perfectament, aquí està Samasquida, no? Llavors aquí veiem que sí que entra dintre d'aquest LIC. Per tant, és una manera de que vosaltres podeu saber si té un LIC o no. Molt bé. Composició de la part posterior del tram. Això és simplement, podríem dir, sistema dunar, que hi ha altres tipus de part posterior, però part posterior seria el que hi ha just a darrere del substrat o del que seria l'arena o mag, si és un macà o no sé, no? Llavors, el que hi ha darrere. Aquí hem posat diferents opcions. Si algú veu una opció diferent, comuniqueu-nos-ho, perquè nosaltres podem anar afegint coses. Llavors, en el cas de Samasquida, per exemple, tenim que hi ha camí de cavalls just a darrere, edificacions, ho poso però perquè hi ha una caseta, però realment no seria gaire. Llavors tenim roques, com hem comentat abans, i sistema dunar. Percentatge en cobertura. A veure, això realment, si ho poseu, doncs molt millor, és simplement mirar una foto, per exemple, d'aquí, i veiem, tot això d'aquí, tota aquesta zona d'aquí, és sistema dunar. Tota aquesta zona d'aquí també és sistema dunar, i aquí ja comença roca. Llavors, doncs nosaltres, en el nostre cas, el que hem posat és, a veure, sistema dunar 70%, hem posat roques 29% i camí de cavalls un 1%. Ja dic que edificació, com que hi ha només una caseta, jo gairebé ni la posaria. A veure, si veiem aquí, és aquesta caseta d'aquí. Jo donaria més importància al camí de cavall, no? Que passa per aquí, camí de cavall. I llavors el sistema dunar i a les roques. Sistema dunar protegit. En el cas de Samasquida, sí, hi ha uns pilots, no? amb unes cordes ruixades que ens estan avisant que aquell sistema està protegit. Llavors, sí, i a part també hi ha cartells, per cert. Comentari referent al sistema dunar? Pues no. En principi no hi ha res a comentar. Desembocadura de torrent. Bueno, en el cas de Samasquida, jo sempre estic fent cas de Samasquida, eh? Cadascú ho ha de mirar. Però nosaltres, per exemple, aquí, si baixem una mica, aquí tenim un torrent, sí? Llavors, però ho farem amb l'IDE Menorca, que així podem mesurar. Aquí tenim el torrent. Si agafem i mesurem més o menys des d'aquí fins aquí, què surten? 295 metres, sí? Ai. Doncs aquí posem desembocadura de torrent, sí, i et demana quina distància, 300 metres. Següent. Abocaments d'aigües residuals? No ho sabem. Sabem que per allà segurament hi ha alguna casa que deu tirar, però no ho sabem amb seguretat. Per tant, de moment posem que no sap, no contesta. Si sabéssim segur que no, és un no. És molt important en les fitxes que si no sabem, posem no sap. Perquè un no vol dir que no. I això, diguem, amb ciència ja és un resultat. En canvi, no sap és s'ha de mirar. Sí? Abocador de residus proper i distància al tram. Bueno, sí que hi ha un abocador, que seria Milà. Nosaltres hem mesurat
podem tornar a mesurar, si voleu, des d'aquí. Això és aquesta mida. Llavors, si anem d'aquí fins aquí, surten uns 2.000 metres. Doncs aquí, 2.000 metres. Rutes de navegació. Nosaltres vam considerar que sí que hi havia rutes de navegació, sobretot hi ha ferris que passen per davant. Llavors, vam posar que sí i vam fer una estimació que era a uns 4.000 metres. Epa, 40.000. I zona de pesca, sí, sabem que hi ha zona de pesca, però no estem segurs que sigui una zona, per exemple, on realment s'estigui pescant molt per pesca professional. Per tant, posem no sap. I ja només queda ficar l'esquema del tram. A darrere de la fitxa, aquí darrere, o sigui, aquí tenim la fitxa de tram, aquí darrere hi havia un espai per si, com vam dir a les formacions, si algú té un component que té un dots artístics, doncs pot fer un dibuix, es fa una foto i es penja aquí. Si no, l'altra opció seria doncs anar aquí a l'ID Menorca o al Google. Per exemple, si fem l'ID Menorca, anem fins aquí, fins a la platja, això ho traurem, i fem un pantallazo. Copiem la pantalla, retallem una miqueta i podem penjar la foto aquí. En el nostre cas, per exemple, jo he fet un pantallazo abans, que tinc aquí. I el bo és que es pot fer de dues maneres. Pots afegir el fitxer seleccionant, o sigui, seleccionant, anant, diguem, a través de les carpetes, o més fàcil encara és agafar el fitxer i el podeu arrossegar. I ja s'ha quedat aquí. Llavors, penjar. I ja el tenim penjat. I ara ja seria l'últim pas, que jo no ho faré, perquè aquesta fitxa ja la tenim entrada, llavors tindríem una duplicitat, però això és el més important de tots, s'ha de clicar a enviar. Per què? Perquè si no cliqueu a enviar, no es guarden les respostes. Per tant, si esteu, per exemple, si un dia esteu entrant a la fitxa del tram o d'actuació i hi ha alguna pregunta que no sabeu contestar, no tanqueu i ja continuareu un altre dia quan sapigueu la resposta. És millor que poseu una resposta falsa i que de seguida que ho sapigueu, aneu a l'enllaç que us he comentat abans i ho rectifiqueu, que no l'envieu, perquè llavors ho haureu de tornar a fer una altra vegada. Per tant, ja heu vist, no sé com hem trigat, però jo crec que 10-15 minuts perquè ens estàvem parant a cada lloc. I ja està feta la fitxa del tram, sí? Molt bé. Tanco fitxa del tram. Espera. Epa. De la pàgina, sí. Ara no se m'ha gravat, vale. Tanco fitxa del tram i el mateix. Ara, després de la fitxa del tram, fitxa d'actuació, sí? Anem aquí. Aquí tenim la fitxa d'actuació. He posat ja a la meva adreça electrònica. Següent. I ara agafo la fitxa d'actuació que hem emplenat nosaltres precisament aquest cap de setmana. Vam anar el diumenge i vam fer una actuació, vale? Jo crec que és molt important que us emporteu les fitxes aquestes en paper, perquè és una guia per saber què heu d'agafar de dades. Si no porteu res, doncs segurament hi haurà coses que no agafareu i us serà més difícil després. Llavors, si teniu aquestes fitxes, millor. Recordeu que les podeu baixar aquí, a la pàgina web del GOP, al final de tot, aquí teniu tots els documents que us vam donar i aquí hi ha la fitxa de tram i la fitxa d'actuació. La podeu descarregar i la podeu imprimir. Sí? Llavors, anem a fer la fitxa del tram. Aquí, quin dia? 28-03-2021. Zona padrinada. En aquest cas, el que us comentàvem. Nosaltres només tenim una, que és l'anual gran. Si algú té dos trams, no passa res. Aquí sí que els podeu fer, perquè si el mateix dia feu els dos trams, doncs no passa res. Fiqueu els dos i punt. Baixem cap a baix. Nombre de participants. En el nostre cas, érem 7 participants. Hora d'inici, van ser les 11. I vam acabar a les 2. Extensió de l'àrea d'actuació. Pues mira, això no ho he mirat. Però és tan fàcil com... Si hem dit que fa... Hem dit que el nostre tram fa 290 metres
per 18, perquè en aquest cas, ara us explicaré, surten uns 5.220 metres quadrats. ¿Vale? Pues jo poso 5.000 metres quadrats. 5.000 metres quadrats. A Sa Mesquida el que ens hem trobat és que no hi ha plàstics, no hi ha brossa. Per tant, nosaltres el que estem fent és les actuacions les dediquem a altres coses. El que vam dir des del principi, no? Que si el programa no és només per recollir plàstics, si podeu fer altres actuacions, doncs benvingut serà. No? I nosaltres el que fem és microplàstics, per exemple, no en vam trobar. Les primeres sessions ho vam intentar i no en vam trobar. Plàstics normals hi ha poquíssims, molt, molt pocs. Per tant, el que fem és una primera batuda per treure així quatre plàstics que hi hagi que es vegin més que es vegin, i després ja ho dediquem a fer altres coses. Sí? Llavors, per això poso 5.000. Si en el cas que feu microplàstics, per exemple, si feu, com us vam dir, no? De fer un metre per un metre i aneu fent com es hauria de fer bé, doncs si un dia feu 5 quadrats, doncs són 5 metres quadrats, no passa res. Vull dir, aquí 5.000 no vol dir res. És simplement perquè no hem hagut de fer microplàstics. ¿Vale? Següent. Vents. A veure, jo tinc aquí que teníem vents de nord-est. Direcció d'onatge també venia del... Sí, de nord-est també. Força del vent. Estava 20, doncs eren ventosos. Aquí. Força d'onatge, res. Climatologia, sorollat. Sorollat? Ah. Vale. Rissaga, no. Circumstàncies o incidents que podrien haver incrementat la quantitat de brossa, si se sap. Això principalment és si, per exemple, hi ha hagut temporal el dia abans, si hi ha hagut festa, ara aquests dies no... Perdona. Ara aquests dies no és tant, però bueno, podria passar que, no, que es faci alguna festa gran i sapiguem que s'hagi fet allà, per exemple. Doncs això faria que hi haguessin, no, que podria haver-hi més plàstics. Llavors, en aquest cas, no. Presència de microplàstics, sí que hi havia algun, és el que he comentat, no hi ha molts, però algun vam agafar. Algun vol dir 3 o 4, vull dir molt poquets. Llavors, hi havia presència de microplàstics? Sí, aquest és un camp obligatori. Per tant, poseu sí o no. Si és que no, cap problema, passeu a la següent pregunta. Si és que sí, llavors us preguntarà si els heu recollit, com els heu recollit. Per tant, llavors, s'han recollit microplàstics? No. Següent. Hi ha pregunta, s'han recollit mesoplàstics? No. No, s'han recollit? No, sí. Següent. Mesoplàstics, una cosa que sí que s'ha d'entendre és els mesoplàstics són més petits, són més grans que els microplàstics, però no vol dir que siguin els grans voluminosos. O sigui, plàstics grans es diuen voluminosos, no són mesoplàstics. Els mesoplàstics són entre 2,5 centímetres i mig centímetre. Això és un mesoplàstic. Més gran que això, que estem dient una cosa així, més gran que això, llavors ja estem parlant de voluminosos. ¿Vale? S'ha fet recollida de residus? Sí, en el nostre cas sí que vam fer una mica recollida de residus. Envasos. Ja veureu que ara hi ha moltíssimes preguntes, però que no hi ha cap camp obligatori. Això és important, perquè no us heu d'estressar amb aquestes dades. És a dir, si ho recolliu, genial. Si no, doncs simplement aneu cap a baix. Nosaltres, per exemple, no ho vam fer separació, no? Doncs anem cap a baix, cap a baix, cap a baix, cap a baix. I al final sí que hi ha dos camps obligatoris. Total en grams del que hem recollit, perquè si hem dit que sí que hem recollit, doncs hem de pesar-ho, això sí. Llavors, total, molt important, que això ja vam enviar un correu. Hem tingut molts problemes amb el tema dels punts i les comes. Per tant, al final, el que hem hagut de fer és sense punts ni comes, tot amb grams. En aquest cas, per exemple, nosaltres vam recollir 488 grams. Doncs 488. I ja està. Si fos un quilo, per exemple, serien 1.000 grams. ¿Vale? Però ni punts ni comes. ¿Vale? Llavors, tipus de residus trobat? Doncs nosaltres què vam trobar? A veure, ho tinc aquí. Vam trobar envasos de plàstic? No. Tals de plàstic? No. Vam trobar mesoplàstic? Sí, algun mesoplàstic, algun microplàstic. Voluminosos de plàstic? No. Vidre sí que vam trobar. Resta, perquè vam trobar bossetes de te, per exemple. Paper o cartró?
Altres voluminosos, altres perillosos, metall, fusta d'origen antròpic. Per què diem fusta d'origen antròpic? Perquè ja hem comentat a la formació que la fusta, en principi, fa un efecte com la posidònia, que protegeix la platja. Llavors, si fiqueu una... Si veieu que hi ha molta canya, per exemple, canyes, és millor no recollir-les. Però si hi ha fustes que són d'origen antròpic, és a dir, d'origen humà, com podria ser trossos de moble o un tros d'un vaixell, coses així, sí que és millor que ho recollim, perquè normalment porten tractaments amb productes que són nocius. Llavors, nosaltres vam trobar un tros d'un, doncs, no sé, era un cub de fusta i aquest el vam recollir. Fotos abans de l'actuació? Sí que vam fer una foto abans de l'actuació. Llavors, si poses que sí, aquí et diu que l'afegeixis i el mateix que abans. Llavors, aquí tenim un parell de fotos. Ai, espera, perdona, he d'obrir aquí, afegir fitxer. Un parell de fotos que vam fer abans de l'actuació. Genial, penjar. Següent. Fotos durant l'actuació? No en vam fer. Fotos després de l'actuació? No, però com que el que comentàvem, tampoc no hi ha molta diferència entre abans i després, per tant, no ho vam trobar pertinent. Incidències en el camí de cavalls? Nosaltres no ho vam trobar. Hem vist molts grups que sí que us heu trobat, per exemple, que cartells de camí de cavalls estava malament. Doncs aquí ho podeu posar, si voleu. Però igualment, recordeu-vos que sempre heu d'avisar en el contacte que hi ha a la fulla de protocols. Una cosa que sí que és important de dir és que nosaltres les dades aquestes no les podeu, o sigui, tenim tal volum de dades que no les podem visualitzar regularment. Vull dir, potser triguem un mes o un mes i mig a poder fer una mica de comprovació. Això, l'OPSAM sí que aquestes dades d'aquí un temps les depurarà i les mirarà. Llavors, si teniu preguntes, qualsevol comentari que sigui important de que s'ha de fer en poc temps, és millor que m'envieu un correu a mi, vale? A vbaixacarretero@gobmenorca.com i m'ho comenteu. És a dir, directament contacteu amb nosaltres. Si és per fer comentaris, si és un comentari sobre algo que heu trobat a la platja, que trobeu que és simplement, doncs, hem trobat, per exemple, no sé, un ou de tauró, que s'ho va trobar algú, doncs podeu fer el comentari aquí i no hi ha problema. Però si és per una pregunta, millor que m'ho envieu directament. Vale, ara comencem amb flora. Posidònia. Presència de fulles de posidònia? Sí, nosaltres sí que vam trobar fulles de posidònia. Indicis de que s'ha recollit? No en vam veure que hi hagués indicis. Barques fondejades? No n'hi havia. De fet, no hi havia cap barca. Cas d'embarcació fondejada sobre Posidònia, protocol a seguir. O sigui, què heu fet? A qui heu avisat? Si heu telefonat al 112, per exemple, o als agents de medi ambient, doncs què heu fet? Plantes invasores, el que comentàvem abans. Nosaltres no ho vam mirar, per tant, no s'ha mirat. Algues invasores, no ens vam ficar a l'aigua, no s'ha mirat. Observacions referents a la flora. Doncs el que sí que vam fer, això perquè jo estic al grup i m'agrada molt aquest tema, però jo vaig fer una identificació de diferents algues que hi havia. Hi havia algues a l'arena, que estaven mortes, i el que vaig fer és, amb un llibre que tinc d'identificació, doncs vaig estar identificant algues. No? Doncs, per exemple, en aquest cas, posem identificació... d'algues. Dos punts i jo vaig trobar Canya Rubens, per exemple, això és totalment voluntari, eh? Cadascú, si a algú li fa gràcia fer-ho, doncs genial. Ui, Posidònia oceànica. Però això, cada grup, com vulgui. Al final, això el que és una observació d'un valor natural. És saber què té la nostra platja. Per tant, és una mica l'objectiu que teníem des del principi amb el GOP. Presència de meduses, vam mirar i no n'hi havia. S'ha trobat animals morts? No en vam trobar cap d'animal mort.
Les espècies invasores no s'ha mirat. Evidentment, de nacres no s'ha mirat perquè, com hem dit, no ens vam ficar l'aigua. Referents a la fauna, res. Fotografia de fauna, o res. Vale, alteració de l'aigua, no. Això, com veieu, no hi ha asterisc, per tant, no és obligatori aquests camps. Alteració d'espais litorals. Una cosa que hem trobat a Samaskira, que és molt curiós, és que nosaltres anem un cop al mes. El nostre grup vam decidir que faríem això, una actuació cada mes. I hem vist que cada mes la platja canvia moltíssim. Llavors, vam trobar que doncs, a l'octubre, de sobte, hi havia hagut una regressió i el que hi havia és que la platja ja no era una platja que queia en pendent suau, sinó que de sobte queia i no hi havia platja. Vull dir, no hi havia arena, era tot aigua, s'havia menjat tota la platja. El mes següent ja tornava a haver-hi arena. Doncs l'última vegada que vam anar ens ho vam tornar a trobar amb aquesta caiguda d'arena, no? I ara, doncs, el que sí que hem vist és la regressió. La regressió s'ha recuperat. Bueno, és una observació. No és res obligatori, però altres no hi ha res. I fotografia d'altres, doncs mira, jo aquí el que faré, ja que vaig fer les fotos d'algunes de les algues, ficaré fotos de les algues. Això són les algues, les fotos, o sigui, les algues que vam identificar. Per si més endavant l'OPSAM s'ho vol mirar i potser hem fet una errada i les algues que s'han identificat són diferents. Doncs, bueno, aquí com a mínim tenen fotos. Penjar. Molt bé. I en principi ja ho tindríem. De fet, aquest sí que posaré en via perquè, com que és el de l'última actuació, sí que no estava penjada. Ara mateix he posat en via i mira, no sé si us ho podré ensenyar. A veure. Un segonet. A veure si puc obrir el meu correu. Mira, ja ho tenim aquí. Formulari de Google. Aquí tenim el formulari i veieu, aquí podem, si volem, editar la resposta. Si fiquem editar la resposta, podem ja canviar tot el que vulguem. És com si tornéssim al principi. Llavors, fiques següent i tens totes les respostes, però tu les pots anar canviant. Aquí tens, no? Teniu la data, teniu pues, això, i ho podeu anar canviant. I hasta aquí hemos llegado. Ya... Àrea en metres quadrats, el que hem comentat. Si heu fet, si per quadrats, que per mi és el més fàcil, aneu per quadrats. Si heu fet 5 quadrats, 5 metres quadrats. 5 metres quadrats. Mètode, el que comentàvem, bueno, el que vam comentar a la formació. Nosaltres vam explicar dos mètodes. Si voleu posar un altre mètode, expliqueu-lo aquí breument. Però hi havia el mètode per granulometria, o si voleu posar amb un sedàs o amb un colador, o el mètode amb un poal amb aigua. Llavors, nosaltres, per exemple, la vegada que vam fer amb poal, no? Bueno, de fet, era una tina. Tina amb aigua. Pes en grams. Bueno, això seria... Al final, si agafeu molt pocs plàstics o microplàstics, l'ideal és que ho fiqueu dintre d'una bosseta o dintre d'alguna cosa que ho pugueu emportar, encara que sigui un clínex, jo què sé, ho fiqueu allà i quan arribeu a casa ho peseu amb una bàscula de precisió d'aquestes de cuina, perquè seran molt més precises que no les que us estem donant nosaltres d'aquestes de mà. Per tant, imagineu-vos que el que vam agafar nosaltres doncs, eren 100 grams, no? Doncs el que dèiem abans. Com que això ara és sempre per grams, seria 100 grams. Pèlets. Mira, ja que ho tinc aquí obert, en recordeu... No, que... Mira, ho farem millor encara. Ai, això. Vale. Estic a la pàgina del GOP, vale? A la, de trams de litoral, que anem fins a baix i trobem tota la documentació que us donem. Doncs hi ha aquí categories de microplàstics que si cliquem a sobre, tenim aquesta làmina. Aquesta làmina també us la vam entregar, no? Llavors, veureu que hi ha, de microplàstics, hi ha tres tipus diferents. Pèlets, que els pèlets són
són butlletes, ja veureu que són butlletes o cilíndric, però es veu com molt perfecte, no? Un cilindre molt perfecte, una butlleta molt, molt, molt perfecta. Això són pellets, fragments rígids, que seria qualsevol tros de plàstic trencat, que sigui més petit de mig centímetre, i fragments esponjosos, por expand, principalment, no? Que sigui tou. Llavors, el que dèiem abans, en... ui, on estic jo ara? Va, espereu. Ficarem aquí. Vale. Mètode tina d'aigua, pes en grams, 100 grams, i llavors el que hem de fer és què hem trobat. Si, per exemple, trobem pellets, és un aproximat. O sigui, sabem que hem d'arribar al 100%. Doncs 100% dividit entre aquestes tres. Si pellets trobem 0, per exemple, fragments rígids, doncs, era la majoria, és un 80%, i fragments esponjosos, un 20%. Amb això es refereix. Torno a dir, fixeu-vos que si poseu que sí que heu recollit microplàstics, us demana com obligatori l'àrea en metres quadrats, el mètode i el pes en grams. La separació per percentatge no és obligatori, és només si voleu fer-ho. O sigui, si voleu anar més enllà, ho podeu fer, si no, no passa res. Anem següent. Mesoplàstics és el mateix. Ens fiquem, igual, metres quadrats, pes en grams. I llavors aquí sí que mesoplàstics veureu que hi han 6 categories diferents. Tenim mesoplàstics, hi han fragments rígids, fragments laminars, varilles, fragments esponjosos, colilles o llosques o borilles, com voleu dir, i fibres. Llavors, és exactament el mateix. Aquí, ficar el pes que heu trobat i llavors fragments rígids. Mira, en aquest cas, per exemple, posem número. Número de fragments rígids, sense punt ni comes. Ah, per si voleu separar en grams. Clar, els microplàstics, normalment, separar-ho és un pes tan petit que no, però el mesoplàstic sé que potser ho podeu separar i llavors podeu posar aquí els diferents grams. Però tornem una altra vegada. No són camps obligatoris. ¿Vale? No sé, Txema, si això és contesta el que estaves comentant tu. Sí, era això. Era que penso que és molt important perquè, sí, claro, són molts camps a la vegada i tenim molt clar el que són microplàstic i mesoplàstic, que al posar-la a la llàmina s'ha vist clarament què és el que sí vol dir cada cosa. Però sí, mira, sí, és correcte. Una cosa que hem posat nova, per això sempre us diem que aneu mirant el que anem penjant. Hem posat una làmina nova, si veieu aquí, posa 5A i 5B, ¿vale? És per no canviar els números dels altres. Aquesta, la 5B, l'hem posat nova, que són unes plantilles que us podeu imprimir i és molt còmode. Per què? Perquè aquí teniu una graella que cada quadrat d'aquests són mig centímetre. Això vol dir que si cap dintre d'aquests quadrats és un microplàstic. ¿Vale? Llavors, podeu tenir aquesta pàgina, per exemple, i aneu ficant aquí sobre els fragments rígids, els esponjosos i els pellets. Així ja sabeu. I llavors, la següent pàgina, tenim els mesoplàstics que van entre una mica més gran que aquesta graella fins a aquest quadre que hi ha aquí, no sé si el veieu, blau. Això són 2 centímetres i mig. Vale? Entre mig centímetre i 2 centímetres i mig. Llavors, aquesta làmina va molt bé perquè si la imprimiu i la voleu fer servir, doncs, és que és perfecta perquè ho fiques a dintre i ja saps si és un microplàstic o no. Gràcies, Txema, per el comentari, perquè mira, així he pogut introduir això. Deixo de